Senyors, vivim en una època que hi ha una mena d'homes, una mena de gent, que se'n diuen... Maleïts, malparits. Que entenen de tot. Amb Jaume Fibla. I Jacint Casademont. Quiero la noche de amor. Hola, Jaume! Ui, has fet un cunilingus als nostres oïdors. Penseu, estimats oients, que us he menjat l'orella. Ah, bé. Un urilingus. Uidolingus. No sé com es diu, i tampoc vull saber-ho, aquestes pràctiques sexuals que practiqueu al jovent, que no sé on t'aporten, però l'extinció segur. No em vols llepar l'ull? Que em fa sorollet? No, ja a l'anterior programa vas fer un soroll molt escarós amb l'ull, i no. No. Ara me l'estic apretant. Vale, no feia falta aquesta informació. Apreta qualsevol cosa al cos menys l'ull mentre fem el programa. El que vulguis, m'és igual, absolutament. Però l'ull fa molta angúnia. A mi potser és una de les parts del cos que em fa més angúnia junt amb els peus. Ah, no t'agraden els peus? Els odio. A mi sí m'agraden, mentre no tingui les ungles molt llargues. A mi no, a mi em fa molt de fàstic aquell tros de carn amb protuberàncies anomenades dits, però que no serveixen per res, amb ungles. Em fa Com que no serveixen per res? Tu no m'has vist a mi agafant coses que em cauen a terra amb els peus. Em fa molt de fàstic quan la gent fa això. Penso, mira, pobre homínid que es pensa que és humà. A mi em cau un boli i l'agafo amb el peu. Jo no, jo utilitzo la meva esquena per ajupir-me i aconseguir aquest llapis o... D'aquí 2 dies tindràs ciàtica. Bueno, millor una ciàtica que no ser un puto mono. Ai, què tal, Jaume? Com va? Com ha evolucionat la teva vida després d'una setmana? Ui, a tope. No, estic morint-me de calor. O sigui, jo no sé, la setmana passada i avui tu et toca. No sé els nostres mecenes que esperen a omplir-nos de bitllets perquè puguem tenir uns aires acondicionats com Déu mana a les nostres cases, no? Sí, perquè, no sé, tothom qui fa ràdio té aires acondicionats. Per què aquí no? Sí. A més, necessitem 2, un per cada casa. O que ens paguin, com han fet amb l'Ibai, que té una casa amb tots els seus amics, tot pagat, a les afores de Barcelona, una torreta amb piscina. Si ens pagueu això, també ho acceptem, eh? Això té pinta de que droga i cocaïna i noies de... No? L'Ibai no el veig gaire fotent-se drogues... Ui, que no. Això ja va amb la casa. Tu poses una casa amb piscina i amics, ja la cocaïna ja apareix sola. Crec que creix al jardí. És com un imant, no? Sí. És un imant que atreu coses. Sí, hi ha un dealer corrent per la ciutat, se l'emporta i t'apareix allà enmig del jardí un tio que t'està venent droga. Jo perquè quasi no tinc amics, tinc poquets escollits, que sou pocs escollits, que sou amics meus, però... Els Illuminati. Sí. Però la gent aquesta que tenen molts amics i una casa amb piscina, tot drogues, no sé, LSD, no, MDMA i totes aquestes. MDMA? MDMAR? Ja, bueno, fins aquí el programa d'avui, perquè això no es pot superar. El nostre culmen és aquest moment. T'ha fet gràcia. Sí. Bueno, jo vaig dient-ne, al final alguna cola. És que em fa pensar també en M.A. Barracus, de Mr. T de l'equipo A. M.A. Barracus. Bueno, estava de costar, que et surti això per aquest forat tan petit. Pues sí, bé, no sé, mai, amb tu em plantejo coses que mai m'he plantejat del meu cos, de si té líquid al meu ull, de si això de pixar, no sé. No, i que et surti el Mr. T per l'uretra? Tampoc és una imatge que se t'acudeixi cada dia. No, la veritat és mai, diria que mai, i espero que no repeteixi mai més dins de la meva ment, perquè no crec que sigui bo. Però bé, què faríem tu i jo tancats en una casa?
Ui, tancats? Què vol dir tancats? No Bueno, podem visquem sortir? junts en va. una casa així en piscina. Sols? Sí, sols. Però poden entrar més amics? Sí, home, de tant en tant alguna visita, un cop al mes, 10 minuts. I piscina. Com una presó. Sí. No, jo suposo que em tancaria a la meva habitació igual a fer podcast i merdes, i tu no sé què faries. Home, faríem algun junt. Algun. Sí, I després apareixeria faria- d'invitat especial als altres podcasts que fas. exacte. I també faríem un programa per streaming, en vídeo. Jo que sé, el divendres a la nit hi hauria el show d'en Jaume i en Jacint. Com el de Seria- Wayne's World. Sí, el mateix però actualitzat, 2.0. Seria, vamos, tindria molt d'èxit. Igual sí, eh? Com un Twitch de nosaltres És dos. que no hi ha Twitch així amb dues persones, eh? No. La gent sempre estan sols. És un retrat de la societat que ens ha tocat viure. Sí, és la societat narcisista en la que visquem. Sí, en què només pots viure al quarto de casa dels teus pares davant d'un ordinador, jugant a Fornite. Fornica i el Minecraft. I el Fall Guys, no?, que ara està de Què moda. fa el Guys? Fall Guys, perdó. Ah, no sé. És un joc que està de moda entre el jovent, que és de personatges com una espècie de, com es diu, de plataformes, un videojoc de plataformes, però que pots personalitzar els personatges, crec. A veure, vaig a mirar em sona imatges. Fall Guys. Roblox, també, una cosa que es diu Roblox. Que els nanos adolescents estan jugant-hi, els nens petits també. Mira, Fall Guys. Oh, que xulo! És com una espècie d'humor amarillo en què competiu tots contra tots i pots personalitzar el teu personatge. Full Guys. Ultimate Now Out. Sí, xicos que caen. La veritat és que té molt bona pinta. Hi ha Fall colorins. Guys. Fall Sí. Guys. Això és de la Play? Jo crec que és un joc d'ordinador online. Sí. Vale. Sí, es veu divertit. No, hosti, també està amb la Play. I veig que ja hi surt el Rubius, en Guigeta i tots aquests, ja. Uf, quina ràbia. Pues sí, però són el futur. Són... Jo crec que ja sé. no tant, eh? Ja són el passat. No, encara tiren molt, tio. Sí. Tenen molta audiència. Segur que n'apareixen de nous que encara dec desconèixer, però, joder, encara tiren molt. Si estan entre el top 100 dels streamers més importants del món. Ah, sí? Sí. Home, clar, perquè agafen molt de Sud-amèrica, també. Sí. Bueno, l'streamer que té més audiència actualment a tot el món és l'Auronplay. Ah, sí? Sí. Hòstia, O sigui que calcula els calés que deu acumular a través del Twitch. Sí, per això ja no surt del Twitch, ja quasi no fa vídeos. Ja. Està sempre amb el Twitch. Sí, És que amb el Twitch no para de caure-li pasta, eh? Sí, clar, Tu has vist la de gent que té el xat i per poder xatejar, em sembla, no sé ara, però abans per poder xatejar havies de ser subscriptor o apuntar-te i pagar la quota de 5 euros. Sí. Això multiplicat per 1.000 nens que hi ha allà a 5 euros, doncs... Bueno, que tu pots subscriure gratis si tens Amazon Prime. Sí, clar, potser és menys del que sembla. Sí. Però no crec que tants nens tinguin Amazon Prime, però bueno, potser s'ho fan. No, igualment que fan donatius a vegades. Ah, sí, això ho he vist amb el Rubius aquest, que un nen petit li va donar 3.000 euros. Sí. I ell fent com si es preocupés. Ai, Dios mío, ai. Home, jo em preocuparia, si un nano desconegut em dona 3.000 euros, pensaria, merda, que potser m'està ficant en problemes, potser està blanquejant diners... Bueno, sí. Bueno, no has rebut mai un mail d'aquells d'un tio d'Àfrica que diu que se li ha mort a l'avi i que té una herència... que un senyor que s'ha mort o que s'està morint i no té a qui donar els seus milions. Vaja. I t'escriu a tu per fer-te un ingrés de, potser, no sé, 50 milions d'euros. Pues això és per netejar diners. Després venen i et demanen els diners una altra vegada, no sé per on. Bueno, però clar, evidentment, normalment ja t'enganxa la policia quan veuen que t'han ingressat això. Sí, no sé, hi ha negocis molt turbis que abans anaven per carta i que ara van a través d'internet, que és tot molt més ràpid. I, bueno, és tot un món. Un dia hem de parlar del com es diu, el Deep Web i tot això.
Ah, no tinc ni idea, però bueno. Jo tampoc, per això tindrà molta gràcia aquell programa. Però saps què tindrà gràcia? Que la gent ens escrigui. I com ho poden fer? Bona pregunta. Doncs, aquesta vegada ho tinc molt preparat. Les vies de contacte. Ens podeu escriure un mail al maleïtsmalparitspodcast@gmail.com. Ens podeu també escriure algun xascarrillo en el Twitter, que és maleïtmalparit, així en singular. Al Facebook també podeu escriure'ns i deixar algun missatge en algun dels posts, per variar, perquè com a molt tenim un like de la nostra amiga de Tailàndia. El Facebook és Maleïts Malparits. El blog és maleïtsmalparits.blogspot.com. Tenim el YouTube, que està encara en construcció, Maleïts Malparits, i l'Instagram, que treu foc i es diu Maleïts Malparits. També podem comentar les maneres d'escoltar-nos. Ens podeu escoltar per Spotify, Apple Podcast, iVoox i Google Podcast. No sé si hem comentat, en el programa anterior vam comentar lo de l'aixeta. Sí. Vale. Que se me'n va l'olla. Doncs això, et toca a tu. Em toca a mi? Doncs em toca una mica i us comento. Resulta que podeu fer-vos mecenes de Maleïts Malparits, aquest podcast de referència en llengua catalana. Com? Doncs passeu per la pàgina web de l'Aixeta i us podeu fer mecenes, que és donar aportacions mensuals, o bé fer donacions puntuals al programa. I res, que tindreu a canvi? Doncs recompenses, com per exemple, per lo mínim ja podeu escoltar el programa abans que ningú. Passeu-vos, us costa molt poc, i si teniu diners suficients i us ven gana ajudar-nos, doncs ens ajudeu. Què farem amb aquests diners? Coses bones, coses que revertiran en el programa i coses que ens faran sentir millors, a nosaltres i a vosaltres. O no ho sé, coses bones. Sí. Un domini d'internet. Un aire condicionat. Un aire condicionat. Mig gram de cocaïna. Coses bones, coses que moguin l'economia espanyola, que és el que necessitem en aquests moments. I dit tot això, que us volia comentar que avui parlarem de cossos amarats de suor. Avui parlarem de gemecs i tremolors a les cames. Avui parlarem de dolor plaent. Avui parlarem de l'esport. Oh, merda, no és el programa de BDSM. No, us he enganyat. Espero que us agradi aquest programa especial perquè teniu dos atletes parlant de, el més important a la vida, que és practicar l'esport. Sí. I per això tinc una primera pregunta per tu, Jaume, que és: la teva figura escultural és deguda a l'esport? Mira, no t'enganyaré, diré que una miqueta sí, que tinc unes espatlles creades amb la suor de la meva... de tot, del meu cos, del meu front. Per això el meu front s'ha anat despejant de cabell, de tanta suor i de tant esforç que vaig fer per fer-me... Bé, per tenir aquesta presència que tinc. Que tu ja em veus, no? Ara no em veus. Home, però no et veig, però t'he vist en persona, t'he tocat, he gaudit de tu, o sigui que sí. Sí, no. Ara, perquè des del confinament, que no trepitjo el gimnàs, des que va haver-hi el confinament, i potser, uns quilets, 5 o 6 quilets que puc haver guanyat després del confinament, però de múscul, suposo. Són de múscul, però és com que els tinc a la reserva, han baixat una mica. Vale. I estan allà a la panxa, però estan estratègicament esperant a que jo els digui, mira, ja estic actiu, i pugen. Aleshores, de cop i volta pugen i es col·loquen on ha de ser. Sí. Músculs mòbils. M'agrada aquesta teoria teva per no assumir que estàs fofaina. Però bé, aquí comencen les preguntes, Jaume. Volem saber de tu, volem saber quina és la teva cultura a l'esport, volem saber això. Has dit que vas al gimnàs. I anaves sovint? Cada quan hi anaves? A quin gimnàs vas? Doncs mira, porto anant-hi des de fa 5 anys o 6 gairebé, que em va costar molt que em convencessin els companys de feina. Tinc companys de feina que són gairebé culturistes, tios catxes, mascles alfa,
I tots allà, vinga, has d'anar al gimnàs, que no sé què, que t'has de posar bé, que mira quina panxa tens, que així no, després t'estranya que no et lliguis. I, bueno, sí que és veritat que per poc progrés que facis, vas notant la progressió de que comença a funcionar millor tot el que és els Tinders i aquestes coses. A mi, per mínim que facis per millorar, es va notant que vas triomfant més i que agrades més a la gent, normalment. M'estàs dient que per les aplicacions et valoren potser pel físic? Sí, sembla mentida, però totalment. Que injust. Per la gent que no és com jo, clar, per mi és completament just, però per la resta em sap greu. Tu no has viscut aquest món, no?, de les aplicacions? No, desgraciadament, tampoc vull dir això. No, a mi em va pillar ja tard, ja tenia parella més o menys establerta quan es va ficar més de moda i ja no he pogut gaudir d'aquests serveis. Bueno, serveis no sé si dir-li, però sí. Bueno, serveis, aplicació de servei social. Sí. I tu què fas al gimnàs exactament? Fas màquines, cardio, no sé com es diu cada merda aquestes? He fet de tot. Vaig tenir una època que fins i tot tenia un entrenador personal. Era un cunyasso. Una vegada a la setmana o dues és que et matxaca i tu li pagues diners a canvi. O sigui, ell et fa suar, passar una mala estona i tu li dones almenys 100 euros. Saps? Però això va dins el... O sigui, és un servei que t'ofereix el gimnàs, suposo, no? No, aquests són de pago. O sigui, el gimnàs t'ofereix una certa... O sigui, pot venir el tio i li pots preguntar, escolta, què faig? I ell et dirà, mira, doncs estaria bé que fessis això. Però això, els entrenaments personalitzats, és que t'agafa i vas estar amb tu tota l'estona, durant tota una hora, i et va dient, ara fes, no sé què, 30 flexions, ara passa i salta i agafa aquesta bola que pesa i tira-la contra allà, i després 30 abdominals, i després no sé què, i ara un rato a la cinta, i ara a la cinta però corrent molt, i ara ves a poc, i coses d'aquestes et fan fer. I això, has de quedar amb ell o cada vegada que hi vas el contractes, diguéssim? Bueno, ja quedes que una vegada a la setmana o una vegada cada 15 dies fareu això, perquè, clar, no són baratos aquests tios. Ja. I ja queda com explícit de que, bueno, dona per sentat que ja has quedat la setmana següent. I aquest senyor sempre està allà o només hi va per les cites puntuals aquestes? Són molt pesats, són com una miqueta com els testimonis de Jehovà dels gimnasos, que sempre t'estan venint a dir-te que si no vols entrenar, que si no sé què... I si no tens cap, si tu ets un que has anat al gimnàs i no t'has agafat cap entrenador, no paren fins que te n'agafes un. Això passa a alguns gimnasos, que no paren d'insistir. Bueno, a mi, en el meu cas, sí que van parar, però no sé per què, van perdre la fe. Però no, som això, molt pesadets. Jo alguna vegada sempre volia que m'entrenés la noia guapa, que sempre hi ha una entrenadora guapa, però és com que mai aconseguia que m'entrenés la noia guapa. Sempre venia algun listo que passava davant. I a mi, per no dir-li que no, al principi, doncs vaig entrenar amb uns quants d'aquests. Almenys 2 o 3 he agafat. I vas canviant? O sigui, no és un i tota la vida amb aquest, sinó que pots anar canviant. No, perquè vaig canviar de gimnàs. Això és diferent. Però vaja, sí. I el que jo faig normalment, si no tinc un entrenador, feia normalment una mitja hora de cardio, li diuen, que és... Sí. O amb aquelles màquines d'elíptica que vas fent amb les palanques. M'agrada perquè quan m'hi poso penso que estic conduint el Mazinger Z, saps? Saps que jo tinc aquesta màquina a casa? Ah, sí? Sí. I què, has pujat alguna vegada? Sí, cada dia faig mitja hora. Ah, doncs va bé això, no? Sí, de moment tinc més braços i cames, però la panxa no, no se'm redueix. O sigui, has notat que tens més braços i cames? Sí, braç en tinc bastant més que abans. Sí, cames normalment sempre les he tingut molt bé perquè vaig caminar molt, però ara, clar, tinc més cul i cames. Però la panxa, tio, no redueix, He de fer flexions o abdominals o alguna cosa. Sí, sentadilles, també. Sentadilles em fan suar, molt. Sí, és que són una merda, però...
I una pregunta, aquests trainers, o com es diguin, explica'm, em pots dir més o menys quan costen normalment? Per tenir una idea, Depèn del nivell del gimnàs. Si és un gimnàs... Bueno, vaig anar a un gimnàs... És que clar, jo he estat a gimnasos de zones pijas, perquè la meva feina estava per una zona així, una bona zona, Sarrià, d'aquesta zona, i és la zona alta de Barcelona. I primer vaig anar a un que es deia Anytime Fitness, que en principi és una cadena barata, està tot Barcelona, i pots anar-hi qualsevol moment del dia, 24 hores, i si et fas soci d'un, ets soci de tots. Vale. I què passa? Que en allà valia, em sembla que uns 50 euros al mes, o el trainer. 50 i 70, no, al mes al gimnàs. I després el trainer no me'n recordo si eren 60 o 70 la lliçó. 60. La lliçó 60 o 70 euros? Em sembla que 50 potser la lliçó amb aquest tio, sí. O sigui que cada setmana 50 euros. Sí. Hòstia, clar. I l'altre era en el gimnàs DIR, que és aquest sí que és pijo. El DIR, a més, no és un DIR qualsevol, sinó que anàvem a un DIR com de VIPs, que era més car. Se suposa que és més exclusiu, però jo l'anava perquè estava al costat de la feina. I què? Aquests tios crec que cobren 150. 150, dues. Et fan dues per 150. Una cosa així, valia. Però vaja, una fortuna. Però això a sobre és en negre o realment hi ha un contracte? No. Un contracte. El DIR es deu quedar un 90%. Ja. Sí. Tot és legal. Vaja. El que no sé si era tant en net era l'altre, aquell de l'altre gimnàs que anava primer. Aquell sí que se'l veia com més listillo. Però bueno. No, també tu on te pagaves? Què feies? S'acabava la lliçó i li pagaves té? Sí. Hòstia. Sí, una mica il·legal sí que deu ser. Alguns deuen fer trampitxueles, però en general el gimnàs els té allà per cobrar la comissió, o sigui, tampoc no els hi permetrà... O sigui, que els trainers no és un trainer que va al gimnàs i demana tu, puc estar per aquí tal, sinó que són els gimnasos que contracten. Inclús, mira, et diré que com que tinc aquests amics que estan forts i tal, i a vegades quan estem al gimnàs ells em fan d'entrenadors. M'ensenyen el que han après durant tants anys de suor i màquines i hòsties. Aleshores, quan s'oloren de que algú pot ser un entrenador que està allà entrenant algú al gimnàs, venen a veure que no estiguis allà, doncs això, venen a veure que no siguis un entrenador i que no estiguis allà treballant, saps? Hòstia puta. Perquè no els agrada, sinó perquè volen la seva comissió. Si se'n sumen que hi ha un entrenador al gimnàs amb un paio pringat donant-li classes, volen la seva part. És com una màfia, això, tu. Pues vaja. Pues no hagués dit mai que era tan obscur el món dels gimnasos, un lloc que veus pels anuncis tot ple de llum, gent simpàtica i guapa fent esport, veig que una mica podrit. Sí, i no han tocat el tema de les saunes. Ui! Què passa el tema saunes? Això sí que... No. En el cas aquest del gimnàs VIP del DIR, la zona de la sauna està sota, és un soterrani. Sí. I el gimnàs... O sigui, la sauna està al costat dels lavabos i els vestidors, tot allà. I no sé, tenen un problema de les clavegueram o alguna cosa, fa una molta olor de claveguera. I després també tenen que... Bueno, res, el de la sauna és típic, no?, que entres i et trobes un tio amb les seves pallaringues penjant que no s'ha molestat ni a posar-se uns calçotets o un pantalonet o un banyador o alguna cosa. Jo crec que a les saunes has d'entrar en banyador, no? Pues no, als iaios els agrada que contemplis les seves pallaringues i a vegades penses, bueno, avui estaré sol, no hi ha ningú al gimnàs gairebé, i allà està l'avi al fons del racó de la sauna mirant-te amb uns ulls brillants. O sigui... Jo a sauna crec que només he entrat una vegada en un spa que sí que estàvem sols i la veritat ho vaig passar tan malament perquè a mi no m'agrada suar. No. I no sé, em vaig sentir raro, molt raro. Hi ha gimnasos, també vaig anar aquí al de Montjuïc Municipal, que era molt gran, i sorties de la sauna i hi havia una sauna molt de fred al costat, com una cosa així que et tiraven gel. Sí, jo aquí també hi vaig anar amb una d'aquestes. Sí. A la meva era, sorties a la sauna calenta
i anaves a una que et sortien rajos a pressió freds. Que era, però què sóc un puto matadero, això? O com Sí, funciona? com un entrenament militar, una cosa així. Sí, és horrorós. Jo no entenc la gent que li agrada tant què hi troben. No. Però a part dels gimnasos, parlem d'un altre tema. Els esports. Tu practiques algun esport en concret? Bueno, però és que no he acabat la rutina. Abans havia dit que el primer que feia era cardio, no? Però després la següent mitja hora o així, o una miqueta més de mitja hora a vegades, agafo cada màquina i faig una sèrie de 10 amb cada màquina i vaig variant de totes les màquines. Així més o menys vaig fent una miqueta. I si estic amb algun amic que sap d'entrenar, sí que fem peses i coses d'aquestes, o faig flexions o coses. I si no, també em poso uns vídeos d'un paio que es diu Baf Academy, que és del YouTube. És un tio catxes que sembla Albano Kosovar, no sé si és rus. Sembla un assassí, supercatxes, i es veu molt bon tio, això sí. Un assassí, però bon tio. Que sempre diu, vamos a empezar con el entrenamiento. I em poso vídeos d'aquest tio quan no tinc, no sé, quan no tinc ningú o quan estic cansat de les màquines, i segueixo unes lliçons que fa de 7 o 8 minuts que et deixen baldat i van molt bé, la veritat, si tens la voluntat de seguir-les. Però que estan fetes perquè ho practiquis al gimnàs o ho pots fer a casa? Pots fer-ho a casa. De fet, aquest tio està en contra dels gimnasos, més aviat, i diu que és una presa de pèl i que el que has de fer és anar-te, treure't la camisa, lluir pectorals i anar-te al parc més proper, que tinguin unes barres o una cosa així. Sí. Treballa amb barres d'aquestes com dels parcs dels nens. Sí. I el tio allà fa virgueries, va fent tota mena de flexions, i amb TRX d'aquest, amb cordes, i amb el propi cos fa 1000 coses. O sigui, en realitat, els gimnasos, amb això de l'invent del TRX, aquest recent, d'aquestes cordes que et penges i pots fer molts exercicis, jo crec que han perdut clientela. Sí. Vale. De fet, ja vaig llegir un article també, un paio, que deia, aquest és interessant, deia que... l'he de trobar aquest article perquè em va semblar molt enigmàtic. Deia que fem força empenyant la paret. Si tu agafes i et poses a empenyar la paret amb totes les teves forces de diferents maneres, fas un esforç muscular el doble que si fessis peses, deia. I que desenvolupes massa muscular molt més ràpid que anant a qualsevol gimnàs. Que els gimnasos són igual, el mateix deia, una presa de pèl. I que les màquines dels gimnasos estan pensades de manera que només fas un moviment exactament sempre igual, que això no és sa. En fi, una sèrie de... Sí, en part ho crec, o sigui, les màquines, al cap i a la fi és màquines, repetició, que això deu acabar cascant. Una cosa que sigui més pensada per no ser tan quadriculada, segurament et deu anar millor. Bueno, els paletes, per exemple. Sí, clar, és això. No és que sigui que et casca, és que no desenvolupes els muscles, tots els muscles que has de desenvolupar, perquè sempre estàs movent el mateix, perquè la màquina et permet moure només aquest tipus de muscle. En fi, quines coses. No sabia jo que sabia tant d'aquest tema, sóc un expert. No, veig que jo puc anar a fer un cafè, tornar i seguiràs parlant, o sigui que és una cosa que m'encanta. Sí. I tu has anat a algun gimnàs? M'he recordat que t'havia de preguntar a vegades. Bueno, de vegades. Sobretot. He anat una vegada a un gimnàs i no hi vaig tornar mai més. Vaig pagar tot un mes per res. Perquè em vaig trobar un ambient que, primer, no m'agrada gens l'olor que fan els gimnasos, almenys el gimnàs aquell en concret i altres que he anat tampoc m'agrada, que és això, entre desinfectant i suor, no m'agrada. I un ambient on hi ha tanta gent suant alhora em provoca rebuig. És que si tens voluntat i uns vídeos d'aquest tio del YouTube, o un altre que es diu Fausto Murillo, que és un negre catxes també, que la meva companya de pis sempre fa esport amb ell, pues, només que tinguis una miqueta de voluntat i una mica d'espai a casa i unes cordes d'aquestes que venen a qualsevol lloc d'esports, es diuen TRX, mires un manual a internet de com es fan servir i ja estàs fent, ja pots fer una feina més bona gairebé que en el gimnàs. Passa que sempre motiva, no? Potser veure més gent amb tu, o potser la gent ho fa per presumir amb els col·legues,
No, jo entenc que necessita separar les coses, que la gent necessita... Jo no, però hi ha gent que necessita... Si treballo, he de treballar fora de casa. Sí. Si faig esport, ho he de fer fora de casa. Si faig no sé què, fora de casa. Cada cosa al seu lloc. Jo, en canvi, ho puc fer tot a casa. No sé. Perquè ja et dic, tinc la màquina aquesta, l'estàtica amb les palanques, que ho faig. Després sí que també faig alguna rutina de tant d'estiraments i tot això. I ara fa molt de temps que no ho faig, feia una mica de peses i feia una mica de com es diu, abdominals i tot això. Ara només estic fent estàtica i el que faig de tant per variar és anar a caminar pels matins, fer bastants quilòmetres, però no faig res més. Home, però caminar mínim... caminar una hora al dia i fer això que fas de mitja hora està prou bé, no està gens malament. Acabo caminant 12 quilòmetres al dia, més els dies que faig màquina d'aquesta. Que hi ha dies que només faig una cosa, hi ha dies que faig les dues, depèn del dia. He de prendre exemple de tu, Bé, també s'ha de dir que com que ara estic a l'atur, m'ho puc permetre i m'ho puc combinar. Jo també estic ara mateix a l'atur i m'ho puc permetre i no m'ho permeto. Clar, jo també anar a caminar és molt fàcil, perquè jo visc a Figueres i al cap de 10 minuts ja estic tocant un bosc. Jo visc al costat del parc de Montjuïc. Allà... Passa que sí, aquí hi ha sorpreses. Darrere cada matoll... Hi ha esports de risc, com el cruising. Sí. Què volia dir? El que et deia abans, a part dels gimnasos, esports concrets, tu en practiques o n'has practicat? No, com a molt anar en bicicleta, però com a mitjà de transport. I... natació, vaig apuntar-me alguna vegada. Crec que vaig intentar judo, una lliçó i em van pagar i ja no vaig tornar. Classes de piano compten? No. No. També la professora em va fer fora el segon dia. Què dius? Per què? No ho sé. Sempre m'ho he preguntat. Què vaig fer? No sé. Ja va veure que no tenies talent o... Sí. O anava sobrada de pasta, perquè jo estava pagant les classes, no sé. Bueno, és per tot. Sé. Després, sí. Què més? No tinc un esport... caminar, m'agrada. Vale, bueno, és un esport. Sí. I què? I tu? Jo, professionalment, per dir d'alguna manera, o sigui, una mica en sèrio federat, com a mínim, només vaig fer futbol una temporada. I no... diguem que no destaco. Ara m'he recordat que vaig fer bàsquet, però em van fer fora també, al primer o segon dia. Amb un equip que teníem que es deia Els Bons Feligresos. Sí. Que era un equip eclesiàstic de la capella del barri. Crec que es va posar així perquè ens patrocinava una església, sí. Amigo. Sí. I el nom era amb ironia, però bé que hi havia els capellans darrere. Darrere? Mai més. Vaja. Jo ja et dic, només he fet futbol, així una mica en sèrio, i no destacava gaire. I després el que sí m'agrada és l'esport, mirar-lo per la tele. Que no sé si compta, però no, a mi no m'agrada gens mirar-lo per la tele. Ja posat, prefereixo practicar-lo. Però quan anava a escola i feia futbol era el típic que també em tiraven pedres perquè sortís i no jugués més. A mi sempre se'm disputaven, però perquè era molt catxondo. A mi em posaven de porter, que és el que ningú vol, no? Sí. Això vol dir que ets dolent si et posen de porter. Normalment sí. Però clar... Hi ha dues posicions, o central o porter. Que central et diuen tu que passi o la pilota o el tio, però els dos alhora no, i et diuen tu fot patades. Patades als companys dels altres? Sí, clar, perquè no marquin gol. El central és l'últim defensa. Collons. Bueno. Però clar, posar-te de porter sent dolent també acaben veient que no és una bona idea. Al final se n'adonen que no és gran idea. Perquè te ja, però on te fiquen? Per marcar gols no, per distribuir joc tampoc. Defensa, si ets dolent et marcaran. Clar, almenys ocupes un lloc, un bulto. Almenys algú ocupes la porteria. Bueno, sí, almenys on estàs tu no anirà a la pilota. Exacte, sí, ocupa joc, res més. Hi ha un 20% de possibilitats de que no entri. Hasta menys, és porteria reglamentària, menys i tot. I el que sempre he volgut practicar, i sóc nefast, és el bàsquet.
que no hi ha manera. O sigui, m'agrada molt el bàsquet, Sí, és complicat, però no sé per què, sembla que ho portem genèticament aquí, que el futbol ens és més fàcil, en canvi el bàsquet, i mira que sembla senzill, quan el mires dius, hòstia, això ho puc fer jo. No, hi ha allò dels passos i no sé quantes coses, i que si surts d'aquesta línia ja l'has cagat, complicat. Que no pots tornar enrere, i després Sí. que hi ha diferents lleis o regles si jugues al bàsquet europeu o al bàsquet americà. Sembla millor l'americà, no? Però no sé no sé què dir-te. És més espectacular. Les regles que hi ha fan que llueixi més tot, però bé. Tampoc són moltes diferències, però són això de poder tornar enrere, no poder tornar enrere, cosetes aquestes. Ai, podré tornar enrere de sopa de cabra. Té una cançó que es diu així? Sí. Puto sopa de cabra. Ai, Déu meu. I això, i jo també som molt fanàtic del Barça, tot i que últimament n'hi ha per no ser-ne, i també intento mirar bàsquet. Sobretot he acabat mirant ACB, però també algun partit de NBA, que la veritat és molt maco de veure, és molt estilós, i m'agrada, tot i que no soc regular amb els esports. Hi ha temporades que me les xupo enteres i hi ha temporades que suo molt de l'esport. Vale. A vegades que no les xupes enteres, no? Exacte, a vegades ho deixo una mica a mitges. Sí. Està bé, m'agrada saber-ho, aquesta imatge. M'ha quedat. I per tu, quin seria el millor i el pitjor esport? El millor esport i el pitjor. Vale. Home, jo quan vaig veure Karate Kid volia ser Karate Kid, però després la pràctica va demostrar que no era tan fàcil. Però per tu és el millor esport, el karate. Potser m'agrada més... els que més m'agraden són això, anar en bici, caminar i potser nedar. Però nedar em fa por. Si entro al mar em fa por perquè entres a la cadena alimentària i poden menjar les bèsties que hi ha allà, terribles, i no m'agrada. I les piscines, aquella olor que fan, tampoc m'agrada. I els vestuaris d'homes tampoc m'agraden. Ah, que sí? Jo sempre ho he dit i ningú em creu. No n'hi ha per tant. Sí que n'hi ha per tant. Amb els vestuaris? Sí, vestuaris i gimnasos en si, o sigui, és horrible. Els gimnasos fan pudor. Sí. Fan pudor sempre d'humitat, de clavegram, Sí. I a més, els tios sembla, a vegades es queden allà amb el cacauet i sembla que se'l van mirant i van parlant, has vist no sé què, la sèrie de tal, sí, molt bona. I vull dir, posa't els calçotets ja, que fa una hora que estàs aquí, posant-te crema, vinga, home, que tenim que veure't aquí. A vegades estàs allà sentat cordant-te la sabata i ve una a obrir la taquilla, te posa el cacauet gairebé a la cara. I també passa molt amb els iaios, que també no ve de gust a segons quina hora del matí de veure un iaio allà amb les pallaringues. O sigui, un drama, tu. No sé per què no hem nascut dones. Les dones també... Sí, també deuen veure pallaringues. Sí, la meva dona sí que va més regularment als gimnasos i diu que a vegades també es troba en situacions aquestes de... Sobretot les que estan més bones, que s'ho saben, que sembla que vulguin lluir cada minut. Que fan així en plan, que bon estic, i van... Sí, m'estic assecant durant mitja hora, part per part, a poc. Però és com que van a veure si pesquen alguna cosa, o què? No, jo crec que van a fardar, per dir-ho tal qual. A fer En canvi, més. n'hi ha moltes de dones que es veu que es canvien dins de la mateixa dutxa. Aquest sóc jo. Veus? Jo agafo tot... O sigui, jo vaig a dutxar-me i agafo els pantalons, jo què sé, si és l'hivern, el jersei, la samarreta, els mitjons i la gorra, tot. I aleshores entro a la dutxa, em dutxo i tal, i tinc allà una bossa amb tot penjat i surto supervestit i a vegades em miren que no entenen res, els explota el cervell, els que em veuen. Una mica com lluvia d'estrelles, no? Sí. Que entrava d'una manera i sortia d'una altra. Sí. Jo surto allà, a mi ningú em veu el cacauet. És que qui vol veure el cacauet? Bueno, clar, sí, hi ha gent que sí. Bueno, el meu és maco, Sí, però no sé, en un gimnàs tampoc... És veritat, tu has gigat mai en un gimnàs? Mira, gairebé. Ai, Gairebé. aquí hi ha una història interessant, amics.
Sí. A més, seria oficialment la meva última nòvia oficial, va ser, que es deia Caterina. Hòstia, que complicat tot, Quasi bé l'última nòvia oficial. No, sí, perquè estic pensant, hi ha hagut alguna nòvia més des de... No, fa 5 anys que no tinc una nòvia oficial que jo l'hagi presentat a la família i tal. Doncs sí. A més, una noia molt guapa. Una noia... Jaume, quina has tingut que no sigui guapa? Perquè sempre em dius, aquesta era molt guapa, aquesta podria haver sigut model, aquesta no sé què. Alguna deu haver sigut normal. Bueno, no, però quan he dit alguna que podia ser model no era una nòvia, era un flirt. Vale. I aquesta, sí, aquesta noia la veia al gimnàs aquest primer que anava, de Sarrià, i és una noia que, jo la veia per allà i sempre la saludava, clar, vas al gimnàs, trobes algú, i a vegades no hi ha gaire gent, doncs saludes. I sempre quan jo la saludava em tornava un somriure, però exagerat, era en plan, hola. I jo, ostres, aquesta noia sembla que li caigui bé. I aleshores estava jo fent esport, em girava, la veia, i li saludava amb la maneta i em tornava igualment una mirada com de dolçor, com si estigués veient un koala. O sigui, una tendresa, em mirava amb tendresa. I aleshores sempre la saludava i vaig pensar, un dia li preguntaré com es diu o intentaré parlar, a veure si podem sortir. Però no va arribar aquest dia perquè justament un amic meu em va preparar per aquelles mateixes dates unes cites cegues amb una noia que deia que encaixaria molt amb mi, que jo li agradava, que la coneixia perquè és quiromassatgista. I que parlant amb ella li havia parlat de mi i que li agradava molt com jo era i no sé què, no sé quantos. Pues que era aquesta noia del gimnàs. Jo vaig anar a la cita cega sense saber qui era ni com era i la trobo allà i dic, aquesta noia em sona? De fet, quan vaig anar a la cita, veig una noia saludant-me a l'altre cantó de la carretera i jo miro enrere, a veure, a qui està saludant aquesta? I mira, era mi. Jo pensava, què ha passat? O sigui, no pot ser que m'hagi caigut del cel aquest àngel de Déu. I sí, era una noia que s'assembla una mica a la Rey de Star Wars. Oh, sí. Molt bé. Sí. I què més t'he de dir? No, ja està. Vam anar a menjar sushi, Però va acabar bé la cosa? Va haver-hi triomf o va ser una simple amistat bonica? 6 mesos o així vam durar de nòvios. Molt bé. Sí. Passa que després, com que sóc tan immadur i responsable... Vaja, que raro. Sí. Totes les històries s'acaben igual, Jaume. Això sembla. Però existeix molt. Però ja no sóc aquell Jaume immadur i responsable de fa 5 anys. Per això he estat 5 anys sense... Baixi un fullet i et pinti de vermell per madurar. Sí. Pues sí, la veritat que sí que m'aniria bé. No, però des d'aquí faig una crida. Conec personalment, en Jaume és molt bon nano, té un cor grandiós, encara més gran que la seva polla, i crec que mereix molt la pena. O sigui que si busqueu algú que sigui bo, algú que pensi en vosaltres, algú que us estimi purament i que també us dongui sexe salvatge cada 2 per 3, confieu en Jaume. A més, té bon gust amb les pel·lícules i de més. Sí, és veritat. Gràcies, Jacint. Bé, com veus, t'he vengut bastant bé. Jaume, no pots queixar, a partir d'ara no pararàs de lligar, rebrem mails per tot arreu. Bueno, ja et passo la meva assignació a canvi, la meva pasta mensual que et passo perquè facin aquest comentari. Em semblava que et tocava un tall del sexe que tinguessis. Bueno, ja m'he fet mecenes dels malparits per compensar-ho. Sí, ho he vist. O sigui que tu mateix et subvenciones el teu programa. Així m'agrada, ets un entrepreneur. Bueno, subvenciono els de l'aixeta, perquè... Exacte. A nosaltres no ho sé, però els de l'aixeta, una mica. Ai. Però bé, tornem al que estàvem, que era sobretot això, parlar dels esports, esports que tu has dit que no ets gaire de mirar esports, jo que soc més de mirar esports que de practicar-los. I bé, no sé, on estàvem? És que tinc una espècie d'esquelet aquí que l'havia perdut fins i tot. Ja està. Sí, ja la tinc. Una cosa és mirar-los per televisió, però tu has assistit alguna vegada a un estadi? Hombre, no. El del Barça... Sempre he volgut anar a veure el Barça aquí al Camp Nuevo, sí, però no he anat mai. I he anat a estadis de bàsquet, ara sí. El Club Joventut de Badalona sí que l'he vist bastantes vegades a Badalona.
Però perquè t'invitaven? Sí, exacte, m'invitaven. Vale. És que jo feia uns dibuixos animats que els projectaven sobre els marcadors, els feia amb un ordinador antic que es diu Amiga 1200. Sí. Aquests dibuixos eren molt senzills, amb pocs frames, però animaven, era com sortia la mascota i feia unes ballaruques, o sortia un i feia un bàsquet. Quan feien un bàsquet posaven l'animació que deia bàsquet. I jo vaig fer uns dibuixos animats que van estar durant un temps projectats sobre els marcadors i no em van donar un duro, però bueno. Què tenies, entrada gratuïta o entrades puntuals? Em convidaven sempre, sí, vale. I vaig conèixer aquest home, el Villacampa. Ah, què dius? No crec que se'n recordi de mi, però sí, i estava allà amb els de la televisió de Badalona. Estava bé. Potser hagués pogut, si la cosa hagués tingut més èxit, no sé si és que no va tenir èxit o van canviar un altre tipus de coses d'animar. Però bueno, en el seu dia tenia certa gràcia. També, per exemple, quan algú feia una falta o alguna gambarrada i la gent xiulava, doncs ficaven una animació que tenia d'uns personatges xiulant, també. No sé si tinc aquestes animacions. O sigui, una mica el Jordi Culer d'aquella època. Sí, una cosa així. Una mica entre això i Si l'encerto l'endevino, perquè el tipus d'animació era molt a l'estil Si l'encerto l'endevino. De fet, per això vaig comprar-me l'ordinador, perquè volia entrar a treballar al Si l'encerto l'endevino, que un amic meu hi treballava i em va dir que si m'espavilava em podria col·locar. Però vaig arribar tard i malament. Hòstia, Si l'encerto l'endevino... Tu haguessis pogut arribar a treballar a Si l'encerto... Vaya programa més mític. Em van fer una prova. Van veure els dibuixos que feia, em van dir que havia de millorar tal i tal cosa, però no suposo que no vaig arribar, a més vaig arribar que ja era l'última etapa. Si hagués arribat de primera etapa, jo crec que haguessin tingut més paciència, haguessin dit, bueno, no sé, m'haguessin acceptat més dibuixos. Però ja estaven al final, ja tenien molts animadors que ja ho tenien per la mà. El meu amic aquest fotia 500 animacions al dia. I clar, jo vaig arribar amb un ritme molt més lent, uns dibuixos, potser que m'hi mirava molt, feia masses detalls, i ells volien una cosa més ràpida i més dinàmica amb l'animació, que potser jo amb això no... Vaja, que no, que em faltava carrer. Vaja, d'aquí haguessis saltat a Pixar, segurament, però bé, no passa res, no et vull desanimar... Però em sembla curiós... El senyor Bax. Bueno, el meu amic no el va conèixer, em sembla, el senyor Bax. Bueno, jo conec un dels guionistes de Saber y Ganar. Però un que té més anys que Matusalén, o què? No, té la meva edat. Carai. Ell fa les preguntes, és guionista, s'encarrega de les preguntes i sol ser el que fa les preguntes més friquis. Deu ser difícil, Deu ser agafar l'enciclopèdia i dir, ornitorrinco. Què és un ornitorrinco? Bueno, no, és bastant complicat perquè és plantejar-t'ho què pot ser que sap... O sigui, t'has de plantejar el nivell del concursant, si ho sabrà la primera, si és difícil, si és fàcil, perquè hi ha coses que per tu són molt simples. Per exemple, si tu pregunto quina... no sé com dir-ho. Quina pel·lícula va dirigir George Lucas de Star Wars? El títol. Molt fàcil, no? Digues. Star Wars. No, Una nueva esperanza, per exemple. Sí. Pues clar, algú podria dir El retorno del Jedi, perquè no en sap de cinema, però li sona. Però també poden dir L'amenaça fantasma. Sí, les 3 primeres i Una nueva esperanza. Però bé, si no... Has de saber exactament el punt de la gent, a veure què pots saber fàcilment i què costa més. Per mi deu ser molt complicat, M'agradaria treballar-hi, però deu ser complicat trobar el nivell clar, puntual, que diguis, això em serveix. Bé, estàvem parlant dels estadis, no marxem. Mai has anat al Camp Nou, jo sí que hi he anat al Camp Nou, un partit de Champions. Mai a la meva vida he passat tanta fred i he menjat tan malament, però bé, vaig sobreviure i em va agradar molt l'estadi. Però s'ha de dir que és una enganyifa això d'anar a l'estadi. Com estar a casa mirant l'esport, no hi ha res. Ai, no sé, jo tinc il·lusió d'anar-hi al futbol. I això, veure la il·lusió de la gent, menjar-me un Frankfurt. Per fer Frankfurt fas una cua que no s'acaba mai, però bé. Sí. I l'ambient és molt raro, depèn de qui et toqui al costat està molt bé, depèn de qui et toca et fica molt nerviós. Hi ha psicòpates, no?
Sí, psicòpata, gent que té una vida molt, molt avorrida, suposo, i que l'única manera de desfogar-se que té és anar al futbol. Vaja. Em deixes garrativat. No, però en canvi a casa, que ho pots mirar tranquil·lament, vas un moment a la nevera a buscar alguna per picar o per beure, vas al lavabo quan vols, no hi ha cues, ningú cria al teu costat. Per mi l'esport com a casa enlloc. I en un bar així amb els amigatxos? També m'agrada, però ha de ser bars molt concrets. Que no estiguin molt saturats. Que no estiguin molt saturats, que sàpigues exactament l'ambient que hi ha i tot això. Que no faci pudor de fregit. Exacte, també. Jo és que des de que estic amb la meva dona, el seu pare, el meu sogre, té el Canal Plus i jo també tinc el Canal Plus, o sigui que ho puc mirar tot a través de Canal Plus i ja no vaig a Barça a mirar futbol ni res de tot això. Però abans sí que hi anava molt amb els col·legues i tal, però li he perdut una mica la gràcia. Ara em fa mandra. Hi ha col·legues d'allà a Figueres que fan expedicions cap a Barcelona a anar a veure el futbol? Sí. El que passa és que és molt pesat. Clar, compte, des de Figueres és hora 3:15, arribar fins a Barcelona, després troba on aparcar, entre l'estadi, se te'n va quasi tota una tarda nit, eh? A quina hora tornes, quan tornes? Cap a la 1 o així. Entre pitjors i flautes. I hi ha trens i tot? No, en cotxe. Sí. Hòstia, sí. I la gent fa aquestes coses, voluntàriament. Sí. A veure, també s'ha de dir que qui va més regularment sol ser gent que té seient sempre i que sol remenar una mica de pasta i és el seu propi jefe. Vaja. Pues sí. Però un matà que treballa a un supermercat, per exemple, no ho pot fer. Bueno. Deu haver-hi de tot. Sí, que no nego que algú ho faci, però vull dir que és més complicat si ets un assalariat normal i corrent amb un sou una mica minúscul. Si ets el teu propi jefe, més o menys pots anar tirant i t'ho pots permetre. Però bé, o sigui que no has anat a estadis i t'has perdut l'experiència aquesta de compartir. Suposo que l'estadi de la Penya compta, la Joventut de Badalona és un estadi també. Quantes persones caben allà? És olímpic. Caben uns quants. 10.000? Hòstia, no tinc ni idea. Vaig a mirar si hi ha alguna dada sobre el tema. I l'estadi que sí que he anat i m'agrada molt és l'estadi nou de l'Espanyol. Allà també hi he estat. Però no per veure esport, sinó per veure el Marc Anthony cantant. I perquè va rodar un anunci, no? És veritat, també vaig rodar l'anunci aquest que feia d'àrbitre. Sí. Vaig estar als vestuaris de l'Espanyol. Ostres. I a què olora? A triomf? Estava net perquè els futbolistes no hi eren. No feia pudor. No, però la veritat és que és un estadi petitet comparat amb el Camp Nou, però la veritat és que és molt xulo, m'agrada molt el disseny, em recorda molt els camps anglesos de futbol. Sí, no sembla que siguis en aquest país quan estàs allà. Pavelló Olímpic. Mira, capacitat del Pavelló Olímpic Badalona, 12.760. Hòstia, doncs està molt bé. Un estadi de bàsquet de 12.000 persones... És bèstia, devia costar quartos. El van fer per les Olimpiades 92. És del 92? Em semblava que era més vell, veus? Construït el 91, 17 de setembre. O sigui, va arribar justet. Veus, jo d'estadis de bàsquet, o pavellons, només he estat el del Girona, crec. Vas estar a Girona. A Girona, sí. No, la veritat és que és molt curiós perquè a l'estadi no, al pavelló de la Girona hi he anat tant a veure partits com a cobrir l'esdeveniment periodísticament, per dir d'alguna manera, i també hi he estat jugant a quines. A quines és com bingo? No. Sí, és una cosa tradicional de l'Empordà en què els premis són botelles de cava, pernils, electrodomèstics... Sí. Em sembla que la meva primera nòvia de llançar em va introduir en aquest món. Un món molt perillós, algun dia n'hem de parlar. Perquè jo he vist autèntiques baralles campals enmig d'una quina i fan por. Hi havia una pel·li Òscar Quina i el làser. I la quina era una oca. Vale. Una pel·lícula de sèrie no sé quan, espanyola, de fantasia, per nens petits. Bueno, són coses de la meva infància, no facis cas. Fa molts anys això, sí. La teva infància. La vida era en blanc i negre.
No, però la veritat és que és això, l'estadi aquest del Girona també està molt bé i recordem que l'última, aquesta gran tormenta que va haver-hi per gener, es van portar la meitat del pavelló per endavant, va aixecar tot el parquet flotant, que el veies realment flotant per primera vegada a la història, i no sé, em sembla curiós aquest estadi, tinc moltes sensacions úniques. Aquí a Badalona no passa, eh? Bueno, aquí a Badalona, allà a Badalona. No se'ns va el sostre quan fa una mica de vent. No, el sostre no. Ah, no? El què se'n va anar? Es va inundar. Ah, es va inundar. Es va inundar i el parquet flotant és realment flotant dels pavellons. I aquest, com que hi havia aigua per sota, realment es va aixecar i hi havia un parquet flotant a 2 metres al terra. Hòstia. Sí. Allà a Televisió de Girona hi va perdre la furgoneta, que es va inundar completament i es va fer tot malbé. Sí, una història curiosa. Tot el que va passar a Girona pels aiguats. Ja no tornarà a passar això? Suposo que sí, perquè s'està a punt d'acabar el món, alguna tormenta destructiva té que haver-hi. Tormenta del desert, tu. Tormenta perfecta. Bé, em sembla que ja comença a ser hora que ens anem acomiadant, i és per això que et dic, Jaume, si volen contactar amb nosaltres... Hombre, pues és molt fàcil, només hem de... Espera un moment que no trobo la xuleta. Que pot ser que no me la sàpiga encara. No ho sé. Les vies de contacte. El correu electrònic és maleïtsmalparitspodcast@gmail.com. El Twitter és fàcil escriure'ns una piulada a maleïtmalparit, així en singular. I també tenim el Facebook, Maleïts Malparits, si és que encara hi ha algú que utilitzi Facebook, a part de mi, i tu. El blog... I la meva mare. Sí. Les mares l'utilitzen bastant al Facebook, sí. Sí? La meva també. El blog és maleïtsmalparits.blogspot.com i YouTube, tenim el YouTube de Maleïts Malparits, que ja diem que està una miqueta ara mateix en construcció, i l'Instagram Maleïts Malparits. Apa. Després, sí, digues. No, digues. No, vols dir-ho tu, no? Vols dir, Jaume, i com ens poden escoltar? I com ens poden escoltar els nostres estimats oïdors? Doncs ens poden escoltar per Spotify, Apple Podcast, iVoox i Google Podcast, bàsicament. Després hi ha altres que ens pirategen, però ja que s'ho facin. I el que també us dic és que si voleu ajudar-nos podeu passar per la xeta on tenim una pàgina, busqueu Maleïts Malparits i podeu ser mesenes nostres per una petita aportació al mes o si no fer donacions puntuals, que t'agrada molt el programa i t'ho pots permetre i ens vols regalar 20 euros perquè seguim fent coses xules, doncs tu mateix, benvingut serà. I diria que fins... Digui. No dic carai, 20 euros, uf. Home, està molt bé. A mi m'ha passat perquè no pot passar el programa. Ah, sí. Quina ràbia fas, Sí, sóc una estrella mediàtica, és el que té. El meu físic escultural atreu tot tipus de públic. Doncs això, fins aquí el programa d'avui. Moltes gràcies, Jaume, per estar aquí. Suposo que ens deleitaràs amb una cançó super imaginativa, com sempre fas, i de gran nivell musical, com sempre fas, per acabar el programa. Sí? Quina podem fer? No ho sé. Ni idea. Vale. Pues ja pensarem. La de Campeones. Carros de Fuego o Campeones, sí. Alguna cosa d'aquestes. Sí. Home, la Carros de Fuego també està bé. Doncs res, senyors, fins la propera. Apa, doncs fins aviat. Gràcies per aquests moments esportius. Ei, hola, benvinguts al moment més esperat del programa, la cançó del final. Jo sóc en Jau, el vostre ídol, en Jaume Fible. I acabo de rebre una trucada totalment esparverada, una trucada fora de si d'en Jacint Casademont, el meu partener del programa. Em deia que demà al matí hem de pujar al programa relacionat amb l'esport, el podcast que acabem de fer, i que falta la cançó del final, la cançó del tema esportiu. Ell em va suggerir que la música fos la de The Eye of the Tiger, de Survivor, de la pel·lícula, crec que Rocky 4. I bé, a mi, quan ara m'he posat a escriure la lletra, només se m'acudia en temes de gatets, però a veure si podem apanyar. Sona el despertador a les 7 del matí, saltes del llit i et vesteixes, pantalonets sexis que et marquen el cul, la llegenda surt del llit per triomfar. Però de vegades no és fàcil complir, canvies els muscles per grassa
És fàcil engegar-ho tot a pastar, costa molt estar al peu del canó. Veus la mirada del teu gat i et sents malament. No vols que el pobre Mixo et vegi gordo. I mentre menja una sardina i el sents miolar, crides fort, triomfaré i ho faré pel meu Mixo. Estàs suant, el cos et fa mal, fas règim i passes gana, però lluites fort perquè vols ser un pibonàs. Qui no pateix no guanya múscul, ja se sap. Veus la mirada del gatet i et sents fatal. No vols que el pobre Mixo et vegi gras mentre menja una sardina i el sents miolar. Crides fort, triomfaré i ho faré pel meu Mixo. Uau, una cançó èpica i gatuna. Es pot dir gatuna en català? Comences a veure resultats, ja et sents superior als altres. T'untes amb oli i brilles més que un estel, ja tens ganes que et provoquin per hostiar. Acaba sent camorrista i muntant un club, li has posat de nom el Club de la Lluita. Desenvolupes una doble personalitat, per sopar menges pinso del gat. La mirada del Mixo és la mirada del Mixo. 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 La mirada del Mixo.